Fa 10 anys que Biblioteques de Barcelona va posar en marxa la idea d'iniciar la Diada de Sant Jordi amb una conferència sobre el valor de llegir. Aquest any el pregó de lectura l'ha protagonitzat l'escriptor Albert Sánchez Piñol, que ha conversat amb Toni Soler, comissari del tricentenari del 1714. L'autor de Victus retrata el moment en què la ciutat va patir el setge borbònic. Tu què has après escrivint Victus? Jo, sobretot, cosa que no m'esperava, era la capacitat de perseverança i de patiment i de resistència dels catalans de fa 300 anys. Una cosa absolutament admirable. I una altra, la seva flema. Eren gent molt flegmàtica. Eren gent que podien resistir un bombardeig. Si penseu que a Barcelona ciutat va arribar a caure unes 25.000 bombes quan la ciutat tenia uns 50.000 habitants. Mitja bomba per habitant. És que és molta. Però com ho sabem, això? Perquè hi havia uns comptables que anaven comptant les bombes que queien. Tot i no voler-ne ser, Sánchez Piñol és un dels protagonistes aquest 23 d'abril, després de vendre desenes de milers d'exemplars de Victus en castellà, ara ja en català, i haver estat traduït a 9 idiomes. Hi ha moltes tradicions a aquesta ciutat, i ja comença a ser una tradició que jo mai vaig assignar per Sant Jordi. Abans s'ha dit que jo era un habitual de les biblioteques, i és veritat, jo sempre dic que faig Sant Jordi 364 dies l'any. L'alcalde de Barcelona remarca la importància de la lectura en la nostra formació com a persones. Xavier Trias té clar que la Diada ens projecta al món. Malgrat les adversitats, el poble català segueix defensant la seva manera de ser, les nostres institucions, la nostra història, la nostra llengua, la nostra cultura. Una història, una llengua i una cultura mil·lenària que l'escriptor Albert Sánchez Piñol ens ajuda a projectar a tot el món amb les seves obres. Sánchez Piñol, que ha despertat el somriure i la complicitat del centenar d'espectadors al Saló de Cent, ha deixat escrita una dedicatòria en aquest gran llibre de Sant Jordi.